Situada al nord de Pompeia, aquesta impressionant vila va tenir la mateixa sort que la resta de la ciutat i va quedar soterrada sota les cendres del Vesuvi la nit del 24 al 25 d'agost de l'any 79 després de Crist. Al llarg dels segles s'havia mantingut una espècie de record sobre l'existència d'aquestes ruïnes, però no va ser fins al segle XVIII i de la mà del futur Carles III d'Espanya, aleshores rei de Nàpols, que es van començar les excavacions, treballs que ja no s'aturaran mai i que l'any 1909 deixaven al descobert la vila que avui ens interessa. La Vila dels Misteris estava situada a les afores i al nord de Pompeia, en el pas del camí que comunicava amb Herculà. Com era aquesta casa? Aquesta és la seva distribució, en la qual no ens podrem aturar ara. I aquí està la Sala dels Misteris. Es tracta d'una sala rectangular que fa uns 7 metres de llarg per 5 d'amplada. Segurament era l'estança coneguda com a triclini, un espai en funció de menjador. Està decorada en tot el seu perímetre amb 29 figures de mida una mica més petita del natural i que es poden agrupar en 10 escenes diferents. El recorregut, que dona la volta a la sala, comença per la paret llarga de l'esquerra. Encara hi ha molt per desxifrar sobre aquestes pintures i les interpretacions sobre la seva iconografia són molt variades. Hem decidit centrar-nos en dues hipòtesis d'interpretació amb episodis de la vida de Dionís i escenes d'un ritual de matrimoni. Com que no hi ha prou temps per aprofundir, us animem molt a que consulteu també els mites que envolten la vida d'aquesta divinitat. A la primera escena veiem com una dona jove escolta llegir a un nen amb l'atenta mirada d'una matrona. La jove està pensativa, reflexiva, com apareixen altres dones cultivades i retratades a Pompeia. És el cas d'aquest retrat tan conegut que sembla representar Safo, la poeta. La mà dreta de la jove dels misteris sosté un càlam i el recolza sobre l'espatlla del nen. El petit llegeix un rotllo de papir. Alguns historiadors han vist en aquesta escena una representació de Dionís nen, acompanyat amb la seva mare i la seva germana. Altres, que centren la lectura del programa iconogràfic en relació a escenes vinculades al matrimoni, han identificat el nen com el germà menor de la núvia. Segons aquesta lectura, tancaria l'escena una dona que sosté una safata amb el tradicional pastís de sèsam, símbol de la fecunditat, que es distribuirà després als convidats al casament. Està embarassada i porta una corona de mirtus, la planta de Venus associada amb el matrimoni. Les dones que ocupen la segona escena semblen estar preparant el bany ritual de la núvia. Tanca la primera de les parets la figura d'un siler nu tocant una lira que recolza sobre una petita columna, però hi ha més personatges. Una dona balla al ritme de la música, aixecant el mantell amb un dels seus braços. És una Mènade, personatge habitual en els rituals de Dionís. Al seu costat trobem una altra dona que dona el pit a una cabra mentre el déu Pan interromp la música del seu flabiol per observar-la. L'escena cinquena la formen 3 personatges. Un siler, coronat amb llorer, gira el seu rostre cap a la Mènade que balla en l'escena anterior i aixeca un vol cap a un sàtir situat darrere d'ell i que inclina el seu cap. Algunes interpretacions diuen que beu del bol i altres que està llegint els pòsits del vi. Darrere dels dos, un jove amb el tors nu sosté una màscara teatral d'un siler barbut. Al centre de la paret central està la figura principal de la narració, el déu Dionís, déu de l'èxtasi, del vi i del teatre. Apareix reclinat sobre una dona que està entronitzada. Qui és aquesta figura? Com es veu, la part superior de la representació no es conserva, fet que complica la seva lectura. S'ha volgut identificar amb Ariadna, la dona de Dionís, i amb Afrodita, la deessa de l'amor. A la següent escena veiem a una bacana agenollarda que es disposa a destapar un objecte ocult en una cista. En el seu interior es custodiava un gran fal·lus, símbol de fecunditat. Després del seu naixement, Dionís va ser dipositat en un cistell com aquest. Des d'aleshores s'ha reconegut com a cista mística i es feia servir pels rituals de culte al déu. El fal·lus també es feia d'amulet contra Nèmesi, deessa de la venjança.
Aquesta deessa representa amb dues grans ales negres. En la seva mà dreta porta un fuet amb el qual està a punt de colpejar a la dona de l'escena següent. L'escena vuitena està formada per 4 dones. Les dues primeres estan estretament relacionades amb el personatge de l'escena anterior, Nèmesi. S'està portant a terme el ritual de la flagel·lació. La dona genujada mostra patiment i dolor al seu rostre. Porta el cabell sense recollir i està esperant els primers cops de fuet. Amb aquest ritual aconseguirà lliurar el seu cos de l'esterilitat. Segons altres interpretacions, podria ser Sèmele, mare de Dionís. El mite explica com Juno, esposa de Júpiter, va cridar a Nèmesis per venjar-se de l'adulteri del seu espòs amb Sèmele, fruit del qual va néixer Dionís. Les altres dues figures femenines de l'escena al·ludeixen amb el seu ball i la música de cròtals el naixement de Dionís i el goig de les seves festes. A punt d'acabar el recorregut, una jove, asseguda en un seient de potes tornejades, s'acaricia el cabell amb l'ajuda d'una esclava i mentre un petit Cupido sosté un mirall en el qual es veu perfectament el seu reflex. És molt probable que sigui una representació de la núvia que es prepara pel matrimoni i que ha superat la iniciació als misteris dionisíacs explicats en les escenes anteriors. Tanca el recorregut la representació d'una matrona ricament vestida i que descansa plàcidament i recolza el seu cap sobre el braç dret i aquest sobre un coixí. És la matrona de la casa, que observa des d'una posició privilegiada tot el conjunt pictòric, amb els ulls atents i la boca entreoberta. Al seu costat hi ha el petit Cupido, que atén la preparació de la futura esposa, a la qual ha ferit amb una de les seves fletxes d'amor. Esperem que us hagi agradat aquest viatge que hem fet des del Ludi a un dels espais més singulars de la pintura romana.